There's always someone on your back, isn't there? Come on, we've got time to make up, let's go. I'd rather work on my own now. Be my own boss. El realitzador britànic Ken Loach es torna a endinsar la vida de la classe obrera a Sorry We Missed You. En Ricky i la família lluiten per tirar endavant després de rebre el cop de la crisi del 2008. Un dia, l'aparició d'una furgoneta els ofereix l'oportunitat de posar en marxa el seu propi negoci. Un objectiu que no serà fàcil, perquè la dona del Ricky l'ha de compaginar amb la feina de cuidadora. Tot i la gran força dels llaços familiars, començaran a aparèixer les primeres fissures. Quiero que investigue un asesinato. La policía no nos permite investigar delitos de sangre. Lo sé, pero es que la policía ha dictaminado que se trata de un suicidio. Por lo tanto, no hay delito. El detectiu Areta era el personatge protagonista de El Crack, una pel·lícula de principis dels 80 dirigida per José Luis Garci, en què Alfredo Landa feia el paper de detectiu. Ara, Garci recupera el personatge d'Areta i el situa uns anys abans dels fets narrats al primer film. L'actor Carlos Santos ara fa d'investigador. Una dona casada, molt misteriosa, li demana que estudiï el cas Benavides. Està convençuda que un sastre amant seu ha estat assassinat. Areta, convençut que la gent només mata per amor o diners, descobrirà que hi havia més motius, i més d'un sospitós, per treure el sastre del mig. En España solo se premia lo malo. Y es una costumbre muy arraigada. Y no va a cambiar nunca. No escucha, ¿verdad? Me hace las mismas preguntas cada semana. ¿Qué tal el trabajo? ¿Has tenido pensamientos negativos? Yo solo tengo pensamientos negativos. La gran triomfadora del darrer Festival de Venècia, guanyadora del Lleó d'Or, Joker, arriba als nostres cinemes. Joaquin Phoenix interpreta el conegut personatge dels còmics de Batman, que en aquesta ocasió és el protagonista absolut del film. L'Arthur Fleck és un home ignorat per la societat amb l'única motivació vital de fer riure. Una sèrie d'esdeveniments tràgics el portaran a veure el món d'una altra manera i a convertir-se en el Joker. Murray, solo una cosita. Sí. Cuando salga, ¿puedes presentarme como Joker?